Ja veureu quin dinar més divertit. Avui farem servir palets per menjar. Sabeu què? Fer servir els palets evita que els avis repapiegin. Som-hi! Quan fem servir els palets, fem una mena de gimnàstica mental perquè hem de coordinar els... Som-hi! Bona nit a tothom! M'estimo més la forquilla. Tu també? Això dels palets és un rotllo. Au, vinga, si no és tan difícil. Ostres, tia, no sé pas com tu fas. No me'n surto. Som-hi! Ai, que mal, que mal! Què li passa? Per què se'n va? No ho sé. Que mal! Potser va buscar uns altres palets. Quina moral que té, oi que sí? Pobre ditet! I tant. Que mal! I tant. Des d'aquell dia, les xemeneies de la mèdica mecànica no han parat de fumejar. Una boira blanca embolcalla la ciutat i no podem veure el cel ni de dia ni de nit. No podem veure el sol, ni els núvols, ni la lluna, ni les estrelles. Sempre hi ha la boira blanca. Sembla que no hi hagi res més enllà de la ciutat, que no puguem marxar enlloc. No podem fer altra cosa que quedar-nos aquí, atrapats sota la mà gegant. Sembla la mà dreta d'un carceller que prepara la nostra execució. Segur que els que no són a casa és que s'han pogut escapar a fora. Sembla una mà, oi? Sí, és una mà. Sembla que vulgui fer una encaixada. Sí, potser vol fer una encaixada. Doncs no sé pas si és gaire prudent, la veritat. Abans tenia forma de planxa. Sí, tenia forma de planxa. Per planxar les arrugues. Quines arrugues? Les del cervell, per exemple. Crec que la Medical Mecànica prova d'augmentar el nivell d'ignorància de la població. Sí? Perquè tothom sigui tan o més burro que la Raharu, que ja ho és de naixement. Encara no té una forma gaire definida. Si li falta el nucli central que la controla, és lògic que no es pugui moure. Ah, quin fàstic! Esclar, hem de mirar de trobar-la abans no sigui massa tard. Prioritat absoluta. Hem d'impedir que la fàbrica es mogui. Puri! Cura! Takun! Takun! On t'has amagat? Jo no me'n surto de menjar amb palets. És un pal. Aquella d'allà no és la nòvia d'en Naotakun? Naotakun, què passes d'ella o què? Déu-n'hi-do, com et belluga. Vaja, vaja. Ara t'agraden les begudes àcides? El cervell necessita una aportació constant de glucosa. T'aconsello que mengis coses dolces si vols tornar a ser com abans. N'estàs fart, oi? Tot el que et surt del cap crea problemes als altres. No et pensis que no et comprenc.
No crec que tornis a veure mai més la boja de la teva assistenta. No crec que torni. No tornarà perquè diguem que els gats estan més bé amb els gats. La Mamimi se sent molt sola. Ser adult significa comportar-se amb amabilitat a moments difícils com aquest. Saps per què se't va costar la Raharu? Ah, per cert, Raharu és el nom de debò de la teva assistenta. El seu objectiu és rescatar un home que es diu Atomsk. No el conec personalment, tot i que m'agradaria perquè diuen que té uns poders tan extraordinaris que li permeten fer les proeses més impensables. Es veu que pot robar planetes sencers i tot. Sembla increïble, oi? Resulta que l'Atomsk ha caigut en mans de la Medical Mecànica. La Raharu ha vingut a aquest planeta per salvar-lo. I saps què? N'està enamorada. És el número d'en Tezuko. Torna'm el mòbil! Torna'm-el! Ja te'l pots menjar. Te l'has menjat. Però pensa que d'ara endavant tu seràs en Takun. El sopar és a taula. Què? Què fas aquí? Per què crides d'aquesta manera? Seu a taula. Hola! Com pot ser? Què hi fas al menjador de casa com si res? Que no saps que et costa la bòfia? M'havia descuidat de dir-te que la Haruko s'havia agafat uns quants dies de vacances. Ha estat a Hawaii. Mira, mira, ens ha portat unes samarretes de record. Són maques, A Hawaii? I què més? Una fugitiva no se'n pot anar de vacances tranquil·lament, com si no passés res. Quines vacances tan fantàstiques! M'ho he passat de conya, de conya, de conya, de conya. Sí, sí, de conya! No fa cap gràcia! Ai, et mato! On t'equivoques de persona! Sabeu què? Me'n torno a anar de vacances. Aquest cop em van anar Takun, tots de sol. Què? A mi no m'atabalis. Au, va, ara no et facis el tímid, colominet. Para de fer-me furicuri! Un massatge amb electroxoc. No! Deixa'm estar, deixa'm estar! Ai! Quina sort que tens, es fa un furicuri especial. De fet, n'hi ha de moltes menes. Es pot fer un furicuri on es vulgui. Al cap, als ulls, a la daixonses, a les dallonses. Furicuri! Furicuri, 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 furicuri. Vols parar? Prou, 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 prou! Quina sort que s'ha acabat bé. Ja tornem a ser un anime normal. Un anime? Ai, que em moro. Saps què passa? Que